Entre aquestes parets es recopila tota la informació que investiguen el Bulli Lab. El laboratori d'idees, ubicat a Barcelona, és un dels dos espais del Bulli Foundation del cuiner Ferran Adrià. Aquí se cerca i s'analitza la gènesi de la gastronomia, fins ara mai estudiada, i s'ho qüestionen tot, fins al detall més petit. L'eslògan d'això és menjar coneixement per alimentar la creativitat. I tot el que es fa és per l'educació i la innovació. Tota la informació formarà part de la Bullipèdia, una gran enciclopèdia que inclourà tots els coneixements culinaris i que permetrà un accés fàcil a tota la informació que hi estarà interconnectada. Bullipèdia és sobretot una eina professional per al món de la gastronomia. Llavors, el que trobarà és el coneixement necessari per comprendre la gastronomia. La gent no tenim paciència, no reflexionem, no comprenem les coses. Que volem tot ja i tal. Llavors, manca una miqueta d'això de poder pensar, de reflexionar. Per fer-ho realitat, Ferran Adrià compta amb un equip d'una cinquantena de persones que s'anirà ampliant. Provenen de diferents àmbits i treballen a la recerca del coneixement vinculat a la cuina. Estoy tratando de relacionar un poco el tema de la educación con el de la gastronomía, ¿no? O sea, cómo afecta la educación, por ejemplo, a través de las escuelas de gastronomía, o sea, cómo se transmitieron esos conocimientos hasta ahora e incluso antes de las escuelas de gastronomía que había. Vamos organizando, vamos investigando, desarrollando, haciendo mapas conceptuales y esto es increíble. El haber llegado hasta aquí es fantástico. La gastronomia n'és el fil conductor, però també volen crear una metodologia aplicable a empreses i mons ben diferents, anomenada Sapiens. La Bullipèdia estarà disponible de forma progressiva, però hi treballaran durant més d'una dècada. El projecte prendrà formes diferents com llibres, blogs, webs o exposicions.